tu toques, jo toco. Soc la Romagosa, faig piano a l'Estudi Musical 143 i m'agrada tocar el piano perquè em fa sentir coses molt especials. Com podeu veure, estic aquí al Camp Nou, soc molt culer, m'agrada molt això del futbol, doncs ara tocaré l'Estudi de Do Mayor de Helen.